estem aquí amb l'Alba de la llibreria Finestres. Ada, em dic Ada. Ada, ostres, quin nom més bonic. M'encantaria saber com ha sigut el naixement de la llibreria. M'han dit que hi havia cues i cues per entrar els primers dies. Sí, vam obrir el 15 d'abril, o sigui que una setmana abans de Sant Jordi. Llavors jo crec que es van barrejar dues coses. Per una banda, l'obertura i la novetat de la gent que volia venir a veure la llibreria i, clar, les vendes de Sant Jordi, la gent que venia a buscar ja el seu llibre. Però sí, ha sigut... Bueno, ara ja portem unes tres setmanes i molt bé, estem molt contents. Moltes felicitats, per cert. Gràcies. I quin és l'objectiu, el projecte de Finestres? Tinc entès que us voleu expandir aviat. Sí, ja des de l'inici, des de que es va començar a concebre tot el projecte, que ja fa bastant, ja fa com un any i mig d'això, hi havia la idea de, just aquí al davant, a Diputació 250, que és, ja dic, just creuant el carrer, obrir una llibreria que estarà especialitzada en les arts. Ara mateix aquí no tenim gaire cosa, alguna cosa sí, però d'art, arquitectura... També hi haurà còmic, ara ho tenim aquí, ho passarem allà. Teatre també passarà allà. Llavors serà una llibreria que es dirà Finestres, vull dir, és tot el mateix. Els llibreters que ara estem aquí, alguns aniran allà també. I són 200 metres quadrats, o sigui que també serà així un projecte important. Déu-n'hi-do. També m'ha semblat molt interessant la manera en les que està estructurat, diguéssim, els llibres, perquè a diferència de per temàtiques superestrictes, aquí flueix tot molt més, oi? Sí, sobretot la part d'assaig. Bueno, jo crec que la part de narrativa i de les diferents literatures, és a dir, està tot estructurat per idioma d'origen, però la part d'assaig sí que volíem trencar una mica amb les categories més clàssiques, podríem dir. Per exemple, no tenim una gran categoria de política, sinó que està subdividida i tenim els llibres, doncs això, no?, per temàtiques com més concretes, perquè pensàvem que així també un llibre potser pot anar a més d'un lloc, podem anar canviant, podem anar creant noves seccions a mesura que, mira, doncs ara també estan sortint llibres d'això. Una miqueta la màgia de que un llibre et porta un altre, no?, i que tots estan relacionats d'alguna manera. Sí, la idea és aquesta, és a dir, que totes les temàtiques també segueixin una línia i que tu potser entres buscant una cosa, però que puguis descobrir altres coses que no sabies o que existien o que no sabies que potser t'interessaven i cada cop t'ho trobes al costat i que això, no?, tenen a veure i llavors també et pot interessar. Mm-hmm. També em sembla molt interessant el tema de les beques, que ja esteu començant a imposar premis, beques... Sí, bueno, ja vam donar els premis de novel·la en català i novel·la en castellà, que van guanyar a Tsunami del Pijuan i Les males de la Camila Sosa. Això es va donar, bueno, es va fer saber la mateixa setmana de Sant Jordi i ara al maig farem saber les beques d'assaig en català i assaig en castellà. Hem rebut diverses propostes de projectes i ara no sé exactament quin dia, però es donaran a conèixer els guanyadors. Ostres, doncs moltíssima sort amb aquest nou projecte. Jo ja m'he enamorat de la llibreria, així que tornaré segur. Que bé, moltes gràcies. Gràcies, Ada.